Què tal? Bon dimecres, benvinguts i benvingudes a la finestra d'Olot Televisió. Ja hem arribat a la quota de la setmana, ja en tenim la meitat de feta i ara ens toca doncs, encarar la recta final. Ho farem passant per la Vall de Bianya, un poble de pobles, diguem-ho així, que ha estat molt aturat durant la pandèmia. Per què? Doncs perquè allà s'hi feien festes que sempre implicaven menjar, reunir-se i per fer-ho a mitges van decidir que millor esperaven que la situació estigués millor. Sembla ser que aquest estiu, creuem els dits, la cosa anirà millor i per això s'ha fet una programació ben extensa i ben vianyenca per celebrar-ho. A nosaltres, un dels tècnics de l'Ajuntament, en David Darné, que torna a ser amb nosaltres a la finestra. Què tal, David? Molt bé, bon senyal ser aquí. Sí, la veritat és que sí, perquè trobàvem a faltar doncs, una programació com aquesta a Bianya, una programació ben carregada, que comença divendres, demà passat ja, amb aquesta sardinada popular. I ja comenceu per la Porta Gran, reunim-vos per menjar, que és el que allà us agrada. Eh? Exacte. Bueno, venim de 2 anys on no s'han pogut fer aquestes activitats, o si més no s'han pogut fer a la majoria, bàsicament pel motiu que deies, no? Que eres punts de concentració, de reunió, de trobada amb gent, però bueno, aquest any, creuem els dits, sembla que la cosa està més estable, la majoria d'aquestes activitats són a l'aire lliure, per tant, doncs, intentem doncs, en mica anar recuperant totes aquestes activitats, ja començant per aquest cap de setmana la sardinada aquest proper divendres, a la zona de Roquer, i després doncs, hem creat un programa que sigui tant per petits i grans, i també, doncs, com molt bé deies, no? La Vall de Bianya és un conjunt de diferents pobles o diferents nuclis, i hem organitzat activitats doncs, tant a la Canya com a la Vall del Bac, Sant Salvador, Capsec, Santa Margarita, bueno, una mica tots aquests punts i coses molt diferents, com deies, sardinades, aplecs, o doncs, també doncs, temes de dansa, temes d'ambient d'animació infantil, temes d'aquest any també és la primera vegada que la Vall de Bianya està dintre de música als Masos, amb la vila. Correcte. Per tant, creiem que és una activitat que comencem ara al juliol amb la sardinada i l'acabem amb la Bianyal, que també ja en parlarem més endavant. Sí, sí, el tema és que heu estat uns anys que a Bianya, malauradament, per veure's entre els veïns, havíeu d'anar de punta a punta, perquè han sigut anys difícils, no? Heu tingut feina, però no la feina que fèieu habitualment. Exacte. La Vall de Bianya sempre dèiem, no?, que el primer trimestre treballàvem amb la Fira del Farro, després el segon teníem la Marxa Popular i la Romànica Extrem, l'estiu teníem les activitats d'estiu i acabàvem doncs, l'any amb les activitats de la Bianyal. Vale? Aquest any ja hem pogut recuperar la Fira del Farro, i ara doncs, ja introduïm també les activitats d'estiu. Per tant, sempre que pots recuperar una cosa és un bon senyal. Com heu encarat aquesta programació? Enfocant-vos en el passat, en el que us recordàveu, o buscant novetats, buscant coses noves per adaptar-vos al moment? Bàsicament hem agafat molt el patró dels anteriors anys, també perquè era un tema que funcionava i era una distribució en general per tot el municipi, i l'única cosa que hem fet ha estat millorar o bé introduir alguna activitat com un parell d'activitats de dansa a Capsec i a Sant Salvador de Bianya, el de la música als Masos que te comentava, i després consolidant coses com la festa del Segai o Batre, la festa dels Sant Fermins a la Canya, molts amb la zona de la Canya, la sardinada, i després doncs, també una mica molts aplecs aquests típics de Sant Miquel i de Sant Martí del Clot. Vull dir, tocant una mica tota la vall, fer una pinzellada general. Parlàvem de programació una mica estiuenca, però ja fins a l'octubre, ja teniu previstos fins a la Bianyal. Sí, sí, o sigui, bàsicament nosaltres en diem el programa d'activitats d'estiu, no? Però a part de centrar-nos en juliol i agost, o aquest juny que també s'han fet activitats per Sant Joan i així, ho hem allargat en setembre i octubre, bàsicament pel setembre tenim el tema de la Diada, i després a l'octubre, bàsicament, tenim el tema de la Bianyal. Deies que us estrenau amb el tema de la música als Masos, David. Com ha anat tot això? Com arriba la proposta? O si heu sigut vosaltres els que ho heu demanat? No, això és una proposta que va arribar a l'Ajuntament, que va ser molt, molt interessant, que es va valorar. I el que passa que després, inicialment, es havia parlat amb el Mas Ovelles, que és aquest mas que és propietat de l'Ajuntament. Es volia fer alguna activitat allà, però al final no va poder acabar d'encaixar pel tipus de música que hi volíem fer i pel tema de gestió. I després, doncs, res millor lloc que la vila dels RCR doncs, per fer-hi aquestes dues activitats. La gent que vulgui consultar aquest programa ho pot fer a través de la pàgina web per mirar com es desenvoluparà? Sí, sí. Nosaltres ara aquest és un programa general i després de cada activitat traurem un programa individual, però la gent el pot veure doncs, a les xarxes socials de l'Ajuntament, de la Vall de Bianya o fins i tot a la pàgina web.
i també després moltes d'aquestes són activitats gratuïtes, obertes a tota la població, o, per exemple, n'hi ha d'altres com la sardinada o els aplecs a la que hi ha algun tema de menjar que s'ha de reservar tiquet. O fins i tot el tema de la música als Masos, que també aquest és molt important, que s'han de connectar directament a la web de Música als Masos per fer la reserva de les entrades. Com va per Bianya? Hi ha xup-xup, la gent té ganes de sortir, d'organitzar també, perquè hi ha aquestes dues vessants, la gent que surt i la gent que organitza, no? Sí, són dos parts molt diferents, no? La gent té moltes ganes de sortir perquè venim de dos anys de que la gent està molt tancada i, per contra, la part d'organitzar, no? És tornar a Bianya, si té un valor, és que moltes d'aquestes activitats estan organitzades per la Comissió de Festes i altres activitats, doncs, com la Bienyal, doncs, hi ha la gent de Binari, o després, doncs, el Segall o Batre, també hi ha tota una colla a part, o Sant Fermines, ja hi ha activitats, però bàsicament la gent té ganes tant de sortir, de gaudir de les activitats i també d'organitzar-les. Poder en els propers anys també hi haurà algun canvis, algunes adaptacions amb coses que es venien fent al municipi, però bàsicament la primera pedra, doncs, ja és començar amb aquestes activitats d'estiu, tornar-les a consolidar i tornar a agafar una mica la roda de totes les activitats que anem organitzant a la Vall de Bianya. Em dius que ja esteu preparant la Bianyal fins i tot de cares a finals d'any, o sí. Sabeu més o menys si la podreu... Ho podeu fer tot amb naturalitat, amb normalitat? Clar, això és una cosa que és difícil de preveure ara mateix, però en principi nosaltres ja hi estem treballant i bàsicament qui està treballant és l'associació Binari, que ells ja uns mesos abans doncs, ja intenten doncs, localitzar cada artista, ensenyar a cada artista quin seria el seu espai d'exposició doncs, perquè ell hi desenvolupi o hi porti alguna proposta en aquell espai. Per tant, sí, la gent de Binari ja fa temps que hi estan treballant, perquè totes aquestes coses... Moltes vegades veiem la feina d'aquell moment, no? Però moltes ja porten contractació de grups, a lligar amb altres activitats, una mica consolidar-ho tot plegat. Doncs mira, aquest divendres, el dia 8, comença aquesta programació estiuenca, però ja fins a l'octubre de Bianya, amb la sardinada. A quina hora? A les 9. A les 9? A les 9, a la zona verda de Roquer, i amb hi ha una sardinada popular i després hi haurà veneres també. En aquest cas, és d'aquests esdeveniments que tens que agafar tiquet? Sí, la gent pot trucar a l'Ajuntament i reservar, i després aquell dia arribant allà, dient el seu nom, ja podran seure. Doncs encantats de tornar-te a tenir aquí, David. Com tu has dit, és bona senyal, perquè vol dir que es torna a activar tot plegat i que no pari. Exacte, que no pari. Moltes gràcies.